mares que accepten mentides, monges que no ho són, lesbianes a l'armari, lesbianes que són fora i porten pancarta, lesbianes que fan visibilitat terrorífica, al metro, a la catedral, a l'hotel, a casa... Tot un seguit de situacions diverses que ens acosten a un imaginari creat molt proper al camarot dels germans Marx. Lesbianarium és el títol del llibre de relats escrit per Carme Pollina, que ara s'ha publicat en català per l'editorial Los Libros del Sábado. El pròleg del llibre, la també escriptora Neus Arqués, destaca: «La meva conclusió com a lectora és que tots estem, en un moment donat, en minoria minoritària». Es tracta d'un llibre, d'un recull d'històries en què sí, la visibilitat o la invisibilitat és l'eix central, perquè jo crec que les dones no heterosexuals continuem sent molt invisibles, encara que el discurs oficial moltes vegades intenti fer-nos creure que no, però totes, o moltes de les accions que veiem cada dia i comportaments al carrer i lleis que es fan i normatives que surten, veus que van una miqueta a invisibilitzar-nos encara una mica més. Els diferents relats recullen realitats diverses de la vida quotidiana de les lesbianes i les converteix en divertides escenes, de vegades no exemptes d'un cert esperit estrambòtic. La clau d'humor és un eix que acompanya i positivitza petits drames humans del nostre dia a dia en la societat. Amb humor un missatge entra millor, no? I també transferra la situació. Aquí hi ha situacions que són bastant tremendes, pràcticament és que no hi ha cap d'inventada, totes o m'han passat a mi o me les han explicades gent molt propera a mi que li han passat, no? I potser no trobaríem cap dona lesbiana que no li hagi passat alguna situació d'aquestes d'aquí o molt semblants, no? Llavors, fer-ho des de l'humor per mi és una manera de suportar-ho, primer, com a agredida moltes vegades, i de posar-hi un humor moltes vegades amb ironia i amb sarcasme, com de vegades intentar tornar a la pilota, no? Lesbianarium s'acosta a la realitat rient d'ella, rient del propi drama per poder reivindicar-se, i alhora ho fa des de la diversitat de perfils i situacions que de vegades prenen caires del tot esbojarrats. Que una de les coses que potser no acabem de saber fer sortir fora, no? I que ens coneguin a fora i que la gent de dins del moviment ja sabem que fem coses, no? Potser el que no ho sap tant és la gent de fora, no? I la llàstima és que el problema de la literatura o dels llibres LGTB o que parlen de persones LGTB els llegeix molt poca gent heterosexual, no? I llavors, clar, ens tornem a quedar una mica dins del moviment, per molt que parlis de referents, del que deies tu, no? De mitjans, de coses nostres, no? Que mai arriben a fora, per què? Perquè els llibres LGTB continuen estant enclaustrats dins un petit espai de les llibreries que diu, doncs això, homosexualitat o malalties diverses o moviment LGTB, no? El llibre és un llibre de comèdia, però també un llibre militant que vol mostrar, sense dramatismes, una realitat massa vegades invisible.